Avui ens endinsem en la ment d'un dels pensadors més provocadors i potser més malentesos de la història, Friedrich Nietzsche, un filòsof que, com es deia, no escrivia amb pluma, sinó amb un martell, i estava disposat a trencar totes les nostres certeses. Aquest home és Friedrich Nietzsche. Pensem-hi, un filòleg alemany que es converteix en filòsof, un home que va viure marcat per la solitud i la malaltia, però que des d'allà va forjar algunes de les idees més potents, idees dissenyades per desafiar, per destruir i, en última instància, per crear un nou futur per a la humanitat. I, de fet, no hi ha millor manera de començar que amb les seves pròpies paraules. Aquesta frase ho diu tot. No sóc un home, sóc dinamita. Captura a la perfecció el seu estil, el seu enfocament explosiu. Nietzsche no venia a conversar tranquil·lament. Venia a fer esclatar certeses que portaven segles entre nosaltres. Però clar, per entendre la cura que proposava Nietzsche, primer cal entendre quina era la malaltia que va diagnosticar. Ell mirava la cultura del seu temps, la cultura europea, i la veia decadent, feble, profundament malalta. I aquesta malaltia, segons ell, tenia les arrels molt endins, en l'antiga Grècia, en una tensió constant entre dos impulsos humans fonamentals. Ell els va batejar com l'Apol·liní i el Dionisíac. Pensem un moment en l'Apol·línia. És com el principi de l'escultor. És aquella força que crea formes, que posa límits, que busca la claretat, la bellesa ordenada i mesurada. És el món dels somnis, on les coses tenen contorns clars i tot sembla tenir un sentit i un ordre. I just al contrari, tenim el Dionisíac. Això és una altra cosa. És la força de la natura en estat pur, de la música que ens embriaga. És el caos original, on totes les fronteres es desfan, on l'individu es perd en un èxtasi col·lectiu de passió, d'instint, de vida sense filtres. Doncs bé, Nietzsche creia que la grandesa de la tragèdia grega naixia precisament de l'equilibri perfecte entre aquestes dues forces. Però va diagnosticar que la cultura occidental, a partir de Sòcrates, va trencar aquest equilibri. Es va obsessionar amb la raó, amb la lògica, i va reprimir totalment el costat dionisíac. La cultura llavors va perdre la seva vitalitat. Es va tornar, segons ell, una cultura malalta i desequilibrada. I atenció, perquè aquest desequilibri no era només una qüestió artística, sinó profundament moral. I això ens porta directament al segon gran diagnòstic de Nietzsche, la seva crítica, demolidora, a la moral judeocristiana, que per ell era el sistema que justificava aquesta repressió de la vida. Per explicar-ho, va identificar dos tipus de moral que han estat lluitant al llarg de la història, la que va anomenar la moral dels senyors i la moral d'esclaus. A veure, la moral de senyors és la que creen els poderosos, els nobles. Ells diuen un sí rotund a la vida, afirmen la seva força. Per a ells, bo és tot allò que els fa sentir forts, nobles, orgullosos. En canvi, la moral d'esclaus neix del ressentiment dels febles, dels oprimits. Com que no poden actuar, diuen no a tot allò que representen l'esforç. I què fan? Converteixen la seva pròpia debilitat en una virtut, la humilitat, la pietat. I, és clar, anomenen malvat a tot allò que és poderós. Per a Nietzsche, la victòria d'aquesta moral d'esclaus va ser el que va enverinar la cultura occidental. I clar, aquesta moral d'esclaus necessitava una justificació còsmica, un Déu que estigués al cel beneint els humils i condemnant els poderosos. I això ens porta a l'esdeveniment més famós, més dramàtic i central de tota la filosofia de Nietzsche. Aquesta frase, Déu ha mort, no és un crit de celebració. És una constatació, gairebé un diagnòstic forens. Per a Nietzsche, la creència en un Déu o en qualsevol font externa que ens doni una veritat i uns valors absoluts s'havia tornat insostenible. La ciència, la il·lustració, havien minat els fonaments de la fe. El problema és que la cultura encara no s'havia donat de les terribles conseqüències que això comportava. Perquè què passa quan el pilar que ho aguanta tot s'ensorra? Doncs que queda un buit immens. Aquest buit és el nihilisme. Si la veritat i la moralitat depenien d'un Déu i Déu ha mort, llavors tots els valors perden el seu valor. El sentit de la vida simplement s'esfuma, i aquest, per a Nietzsche, és el perill més gran per a la humanitat. Nietzsche va advertir que davant d'aquest buit la humanitat podria caure en la pitjor de les apaties. Es podria convertir en el que ell va anomenar l'últim home. Qui és? Doncs és la persona que ja no vol córrer riscos, que ja no somia en gran, que només busca la comoditat, la seguretat i una petita felicitat diària. Ha perdut tota ambició de superar-se. És, en definitiva, el final de la grandesa humana.
Però Nietzsche no era només un profeta de la desgràcia. Davant del nihilisme, va proposar una de les respostes més radicals i creatives de la història de la filosofia. No es tractava de buscar nous déus per omplir el buit, sinó de crear un nou tipus d'ésser humà. Aquest és l'Ubermensch. Sovint es tradueix malament com a superhome, però és més aviat un suprahumà o transhumà. No és una raça ni una nació. És un objectiu, una fita que la humanitat s'hauria de marcar. L'Ubermensch és aquell individu que ha superat el nihilisme, que ja no necessita déus perquè és capaç de crear els seus propis valors i donar sentit a la seva pròpia existència. Però, com s'arriba a ser un creador de valors? Nietzsche ho il·lustra amb una metàfora brillant. Primer, l'esperit és un camell. Obedient, submís, carrega amb el pes de la tradició i el tu hauràs de. Després, el desert es transforma en un lleó. Es rebel·la, destrueix els vells ídols i crida «Jo vull». Però destruir no és suficient. Finalment, el lleó ha de convertir-se en un nen. Un nou començament, un joc innocent, un creador que diu un sí sagrat a la vida i crea el seu propi món de valors des de zero. I després de diagnosticar el problema i proposar aquesta solució tan radical, Nietzsche ens deixa amb un últim pensament. Una prova, potser la més personal i desafiant de totes les seves idees. Aquesta prova és la idea de l'etern retorn. La proposta és la següent. Imaginem que el temps no és una línia recta que avança, sinó un cercle. Imaginem que cada moment de la nostra vida, cada alegria, cada fracàs i, sobretot, cada dolor, es repetirà exactament de la mateixa manera, un cop i un altre, per tota l'eternitat. Això no és una teoria sobre el cosmos, és un experiment mental, és una prova de foc. Imaginem aquest dimoni que se'ns apareix en el moment de màxima soledat i ens revela aquesta veritat. Pot ser aterridora. No hi ha escapatòria, ni ha cel, ni infern, ni reencarnació. Només aquesta vida, repetida, infinitament. I aquí hi ha la clau de tot. La resposta a aquesta pregunta revela si una persona afirma o rejetja la seva pròpia vida. Ser capaç de mirar enrere a cada error, a cada patiment, a cada triomf i cridar a l'univers una altra vegada? Això és la màxima expressió de l'amor fati. L'amor al destí és l'acceptació total i joiosa de la pròpia existència, la prova final de l'Ubermensch. I la pregunta, és clar, queda a l'aire. Quina seria la resposta?